Quin dia més bonic, el dia de la teva presentació. Tu estaves esperant a la teva comissió, saludaves pel balcó. Com una gran fallera, derrochant il·lusió. Quina escena més bonica, quina categoria, de veres. Ja. Perquè no, lo que no ha fet ninguna, tu ho feres. Per a tu no feia fred, tot era calor i llàgrimes d'emoció. Ens saludaves amb tot el teu candor. Ja estàvem en el portal de nostra fallera Puigó. Gràcies per tot un any, per els bons moments, per sempre reina la nostra falla el teu saber fer. Gràcies de tot cor, Vicenta, i en orgull, els teus fallers volem dir a tots els presents que no hi ha millor fallera que la que demostra el que sent, la que en orgull parla de la seva falla, la que sempre ha tingut presents als seus fallers. Acaba un somni de tot l'any. Que prompte que ha passat, de ser per tota la comissió. Així se despedís una bona valenciana, que no diu adeu, sinó fins a sempre, de que sempre, sempre us portaré en el cor meu de fallera major.